capvespre. Les barques de bou descarreguen la seva mercaderia al punt de pesatge inaugurat l'1 d'abril passat als magatzems de Baixamar. Aquí es controlen les captures de les embarcacions. Els revenedors surten del magatzem amb una etiqueta de volum a la mà que indica qui ha capturat el peix, on ho ha fet i quines arts ha fet servir. La manca d'un etiquetatge individual, com reclamen els pescadors, es converteix en terreny abonat per la picaresca. Tu pots comprar 2 quilos de peix, en fem una etiqueta nostra, de Menorca, de Ciutadella, tal, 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 i amb aquesta etiqueta tu pots tenir material de qui on tu vulguis i aprofites l'etiqueta del pescador per manipular mos i per enganar el públic. La manipulació afecta tots els productes, també les llagostes. Els restaurants no són els únics que fan passar llagosta pescada a Marroc com a autòctona amb el truc de les etiquetes. La raó, molt simple, la llagosta pescada al Marroc costa la meitat que la local. El frau s'estén a tots els agents implicats. Hi ha restaurants, hi ha revenedors, inclús revenedors propis d'embarcació. Demanem a conselleria una altra vegada abans si podem fer una marca individual per llagosta, per peix bo, amb unes brides, unes marques pròpies dels peix. Perquè no es vol arreglar, estem cansats de demanar... Volem més control, inclús nosaltres controlem molt més. Però com d'estesa està aquesta pràctica? Bastant, bastant i massa. Els pescadors demanen que es controlin aquestes pràctiques. D'altra manera, el perjudicat, avisen, serà el sector en el seu conjunt.